Anàlisi de la partitura de la cançó I'm a Believer, de Neil Diamond. Aquesta, en qüestió rítmica, no té problemes, ja que són negres tot el temps, blanques i alguna negra en puntet. Corxeres poquetes. Veiem l'inici. Compàs quaternari, per tant, 4x4. 3 compassos d'espera. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Símbol de repetició. Negres. Aquí en el compàs 6, negre en puntet, corxera. Recordeu, quan la negra en puntet era 1 i mig la corxera. I després tindrem blanca, que dura 2. Per tant, 1 i mig, corxera, 1, 2. 1 i mig, la, sol. Si, la, sol. Vale? Després, compàs 7, silenci de redona, per tant, 4 pulsacions en silenci. 8, 9, negres de 9, 10, una blanca que dura 2, silenci de blanca que dura 2. Compàs 11, silenci de redona, 4. Compàs 12, comença en silenci de negra, que dura 1. Després dues corxeres, que dues corxeres duren com una negra, una pulsació, negra, negra. Aquí el ritme serà silenci, 1, 2, 1, 1. Silenci, 1, 2, 1, 1. Compàs 13, dues negres, silenci de blanca, que dura 2. Recordeu, dues pulsacions. Compàs 14, silenci de negra, dues corxeres, negra, negra. És a dir, silenci, 1, 2, 1, 1. Compàs 15, dues negres, silenci de blanca, que dura 2. Compàs 16, silenci de negra, dues corxeres, negra, negra. Per tant, en ritme, silenci, 1, 2, 1, 1. Compàs 17, tot negres. Compàs 18, blanca, que dura 2, i silenci de blanca, que dura 2. Però aquesta blanca és un fa sostingut. Recordeu que el fa sostingut en la flauta serà polsem. El polse se fica en el forat de darrere, després en la mà esquerra fem 1, 2, 3, els 3 forats de dalt tapats, i després en la mà dreta tapem els compassos 5 i 6, o també podem fer 5, 6 i 7, que només quedaria alçat el dit anular de la mà dreta, val? En el forat 4. Recordeu que podeu, doncs, en la mà dreta tapar o 2, el 5 i el 6, o 5, 6, 7, els 3. Després, compàs de 9. Silenci de negra, dues corxeres, negra, negra. Per tant, ritme, silenci, 1, 2, 1, 1. Ara, compàs 20. Negra, silenci de negra, silenci de blanca. Llavors, esta negra del re curteta, val? Després, en el compàs 21 ens apareix la nota mi aguda que ja ens va aparèixer en l'altra cançó. Recordeu, doncs, que la posició és igualeta que per al mi greu, però simplement el dit polze de darrere deixa una miqueta entreobert i bufar molt, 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 molt suau. La resta de dits igual que en el mi. Compàs 22, negra, negra, silenci de blanca. En el compàs 21, que tenim la nota mi, silenci de negra, dues corxeres, negra, negra. És a dir, silenci, 1, 2, 1, 1. El mateix ritme, en el compàs 23, silenci, 1, 2, 1, 1. Negra, silenci de negra, silenci de blanca. Silenci de negra, 1, 2, 1, 1. En la nota mi agut, recordeu. Negra, silenci de negra, silenci de blanca. Passem a la següent pàgina. Compàs 27, silenci de blanca, dues pulsacions, negra, negra. Compàs 28, negra, silenci de negra, silenci de blanca, que dura dues pulsacions. 29, silenci de blanca, dues pulsacions, negra, negra. Tot negres el compàs 30, dos negres, tot negres en 31, i en el 32 blanca, que dura 2, silenci i silenci de negra, que és com si fos també un silenci de blanca. Silenci de redona en el compàs 33, símbol de repetició. Anem al 4 de nou. Ho repetim tot. Arribem al compàs 33 de nou. 8 compassos d'espera. Contem 8 vegades 4 i ja, compàs 42, altra vegada repetir el mateix que s'ha fet més o menys
en la resta de la cançó. I ara anem a escoltar-la com sonarà. Aquí està. Un, dos, tres, quatre. Un, dos, tres, quatre. Un, dos, tres, quatre, un. Un, dos, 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 un, dos. Un, dos, un, dos. Un, dos, tres, repetim. Un, dos, tres, quatre. Un, dos, tres, quatre, un. Un, dos, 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 un, dos. Un, dos, un, dos. Un, dos, tres, quatre. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set. Un, dos, tres, quatre, un. Un, dos, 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 un, dos. Un, dos, un, dos. Un, dos, tres, quatre. Aquí al final m'havia oblidat de dir-vos que tenim una redona, sol, amb un calderó. Recordeu el semicercle amb un puntet damunt? Llavors, aquí farem una nota llarga que pot durar 8 pulsacions, ja que el calderó duplica, o inclús més, la nota sobre la que està. Bona feina!